Per a la zona de la costera es troba a Barxeta, on s'invertiran al voltant de 5 milions d'euros per adequar la carretera que va des de Llocnou d'en Fenollet a este poble veí. El projecte redactat i que el tinguem en nostre poder d'adequar la carretera Llocnou-Barxeta està ja acabat. És una inversió de 5 milions d'euros i, a més, se tenen que fer, conforme me comentava el responsable de carretera, el senyor Aranda, dos ponts que aniran directament perquè la gent no tinga que tindre tantes curves. Anem a intentar accelerar el màxim possible les expropiacions, perquè realment l'adequació i la construcció tenen uns temps, però les expropiacions són molt complicades. I això costa aproximadament 9 mesos. Anem a intentar que aquestes expropiacions estiguin el abans possible i jo me compromet a que quan estiguin les expropiacions automàticament la carretera Barxeta estiga en bones condicions.